Durant l'estat d'alarma, des del 14 de març al 20 de juny de l'any passat, les multes a les Balears per infraccions han estat de 3,2 milions d'euros. Segons són dades del Ministeri de Política Territorial i Funció Pública a través de l'àrea de transparència. Han estat sancions per incomplir la normativa, que oscil·len entre els 601 euros i els 30.000 euros, que en la majoria dels casos s'han resolt amb la mínima sanció. Al conjunt d'Espanya, a excepció de Catalunya i del País Basc, les infraccions assumen multes per valor de 115 milions, dels quals 51 són sancions abonades mitjançant el pagament anticipat de la multa.